Ballesters, enceneu les fletxes! Foc! Foc! Foc a les veles! Compte! Calleu, aquest cap, va! Aneu al celler. Vesseu l'oli, caleu-hi foc. No podem deixar que alliberin el canal. Què ha estat, això? És una bombarda. Qui és el boig que ha armat una galera amb una bombarda? Sa Majestat el rei. Mesura les teves paraules. Ballesters, dispareu!